Us presento la càpsula del paquet de presentació. És molt important quan un està buscant feina saber explicar qui és un, poder tenir un relat de presentació. Hem treballat de poder crear un relat de presentació que sigui coherent, veraç i atractiu. Ho hem treballat a dos nivells. Ho hem treballat al nivell de construcció del relat a partir de la vivència i després també com puc traslladar el relat vivencial a la part digital. A nivell vivencial hem utilitzat les tècniques de l'storytelling o de la construcció d'històries per ajudar a construir aquest relat. Per exemple, un exercici és el fet de en grup comencem a explicar una història i conjuntament l'anem acabant. Això ajuda a agafar les tècniques de quin sentit té, la coherència de les històries, com puc crear un fil conductor. Había una vez una ciudad donde cada día amanecía antes. Esta ciudad era muy grande y había muchas personas de muchos sitios. Y hay una parking donde jugaban los niños el fútbol. Y empezaron a pasar cosas raras. Empezaron a haber ruidos, la casa temblaba. Pero llegó el día que no hubo noche y la gente no durmió. Un altre exercici ha estat construeixo un relat des del principi fins al final. Cada persona ha d'introduir-se en el relat per poder tenir una coherència en aquesta història. Un día caminando por la calle me encontré un cocodrilo en la ciudad. Y yo he dicho aquí, Dios mío, hay un cocodrilo en el baño. y el director del zoológico declaró que todos los cocodrilos debían liberarse. Bueno, hay un cocodrilo en el baño, ya, yo quiero mirar. El següent exercici que hem realitzat és com aprenc a narrar la meva història personal. Des de quin punt de partida estic parlant? Quines parts meves vull amagar? Quines parts meves vull explicar? I per què? En aquesta narració de la història personal s'ha practicat explicant la meva història amb una altra persona. ¿Qué pasa con aquellas cosas que siento que me tengo que callar, que es mejor que no diga, que es mejor que el otro no detecte, ¿no? Y también están presentes en el relato casi como un fantasma? Pero ahora de tus cosas positivas, de las cosas buenas que tienes tú para trabajar. Un dels punts claus que vam treballar és com ordeno les meves idees per poder-les transmetre a un altre. El següent exercici que vam fer amb això va ser aplicar la part digital. Va ser a partir d'un exercici en parelles, en el que feien la gravació d'aquest relat propi de la seva pròpia història. Es podien gravar tantes vegades com fos necessari i hi havia tot un component d'ajuda mútua per poder fer aquesta gravació. Posteriorment, el que fèiem era visionar conjuntament els vídeos realitzats entre ells, perquè aquest punt va ser molt clau. Les persones es veien a si mateixes, es podien donar consells a si mateixes de com fer-ho millor. A nivell tècnic també vèiem quines eren les dificultats i els punts forts de cada vídeo. I finalment una conclusió molt important d'una participant que va dir: jo pensava que les eines digitals eren només per mostrar-se i ara me n'adono que no, que són per veure's a una mateixa, per treballar-se i després per mostrar-se. Cada persona va crear un elevator pitch, un discurs de menys de 2 minuts que és possible de dir amb el trajecte d'un ascensor, responent a un dels seus perfils laborals que havien de respondre a què fas, quins problemes soluciones, quins beneficis aportes, per què tu, i a una conclusió d'una crida a l'acció. Mamás, papás, soy Silvana Ricciardi. Yo creo, organizo y gestiono redes humanas. Mi experiencia como mamá y en el mundo de la restauración avalan mis capacidades para atender un comedor escolar. Aquests elevator pitch van ser gravats i després els vam convidar a poder distribuir aquests vídeos dels seus elevator pitch entre les seves xarxes socials digitals, entre les xarxes socials per búsqueda de feina i també entre les xarxes socials personals. Quin és l'avantatge d'això? Poden aparèixer empleadors,
persones que et donaran una feina on no sabies ni que existien.